Bon vespre. Aquest cap de setmana comença la primavera i sembla que aquests darrers dies d'hivern sí que han tingut unes temperatures més aviat fresquetes que han acompanyat en aquesta època de l'any, segurament fins i tot una mica més fresques d'allò que haurien de ser per un mes de març, o com a mínim pel final d'un mes de març, però de tota manera la temperatura té tendència a pujar aquest cap de setmana. Però atenció, la setmana que ve, Setmana Santa, arriba complicada, sobretot la primera meitat de la setmana, la segona meitat de la setmana, justament en els dies de festa, sembla que el temps respectarà bastant, però ja ho vàrem dir ahir, insistim, convé seguir dia a dia la previsió del temps perquè la setmana que ve, com a mínim d'inici, serà moguda. Avui, en canvi, ha estat un dia bastant tranquil, amb un cel radiant. Això és la posta de sol d'ahir cap vespre, amb aquests núvols que anunciaven que avui, en principi, no seria un dia tampoc sense núvols, fixeu-vos. En qualsevol moment han arribat a amenaçar bastant. No ha plogut, i això sí, ha estat un dia amb moltes estones de sol i molt tranquil quant a la situació marítima. Fixeu-vos a Menorca, també, quin dia més radiant que han tingut. Aquesta imatge, per exemple, de Sant Bou, amb aquests cúmuls que creixien a Islamà, això és Mallorca, Sant Ferrer, Calvià, també, i això és Santa Eulària del Riu, Eivissa, també amb un dia variable, la primavera, que ja s'ensuma una miqueta, també, a través d'aquestes fotografies, i a darrera hora sí que es veu que han arribat bastant de núvols. Hi havia tot aquest, aquests són de primera hora, però, des de Porto Colom i altres punts de Mallorca, i aquestes sí que són imatges de la posta de sol, des del Pla de Sant Jordi. I dues imatges per acabar de la sortida, en aquest cas, des d'Artà, i aquesta altra, des d'Esporles, a Mallorca, sortir el sol d'aquesta manera, enmig d'aquests núvols baixos. Deien que darrera hora han arribat núvols i comencen a ser el preludi d'una situació diferent, nova, una situació que ve de component sud. Aquest dia s'han tingut nord, ha baixat la temperatura. Aquestes pròximes jornades, en canvi, hi ha una pertorbació que s'està gestant, s'està formant amb les restes d'aire fred que quedava a les capes més elevades de l'atmosfera. Ha anat a parar cap al sud de la península Ibèrica, s'està formant una àrea de baixes pressions que aquestes pròximes jornades donarà bastant que parlar, amb un temps bastant mogut, sobretot a l'interior de la península Ibèrica. Aquí, a les illes, a la Mediterrània Occidental en general, de moment no mos agafarà. Però en vista la setmana que ve sí que podria arribar qualque precipitació una mica més destacable perquè aquesta pertorbació circularà cap al nord d'Àfrica i posteriorment anirà a parar cap a Còrsega i Sardenya. Enviant vent de component nord i estones vent de llevant, més humit, en formació de núvols i possiblement en precipitacions. Ara mateix els núvols són més espessos, a Eivissa i a Formentera, en principi no han d'esperar precipitació per a aquestes pròximes hores. Això sí, amb aquest cel més tapat segurament pujaran les temperatures mínimes. Avui de matí, en canvi, abans d'arribar a aquesta massa de núvols més espessa, pel cel se començaven a passejar aquests núvols, però en conjunt ha estat un dia bastant tranquil i de fet hem vist bastantes clarianes. Fixeu-vos com està la situació marítima, molt tranquil·la. De fet, queden enrere aquests dies de temporal de tramuntana i de temporal de gregal que ja feia bastant de dia, sobretot la setmana passada que va ser bastant present, avui no, no era així. També tenim imatges d'Eivissa i Formentera amb un dia, amb un cel que s'ha anat carregant a mesura que ha avançat les hores. Aquests núvols són el preludi d'un canvi de temps més significatiu que vendrà a partir de diumenge, sobretot dilluns i també dimarts. Aquella pertorbació ha començat a enviar aquestes nigulades que a primera hora del matí, la veritat, eren bastant esquifides. Aquests núvols que han anat a més a mesura que ha passat la jornada. Un dia, a primera hora, radiant. Bé, aquest diumenge comença la primavera. Serà de les estacions, de les quatre estacions que té l'any, la segona més llarga. Començarà a les 5:30, hora oficial, per tant començarà de matinada. I com a curiositat diran que des de l'any 1896 no començava tan prest. També és vera que és una creença popular que la primavera comença el 21 de març, però és que en realitat dels darrers 40 anys només en 8 ocasions ha caigut en 21 de març, la resta en dia 20. I per cert, a partir d'ara, fixeu-vos, la resta de segle començarà sempre o bé dia 20 o bé dia 19. Per tant, això de dia 21 comença la primavera, en realitat és un mite. Durarà 92 dies i 18 hores fins dia 21 de juny, la segona estació més llarga, això ja ho han comentat, i canviaran l'hora aquest diumenge no, sinó diumenge que ve, dia 27 de març. Això és la primavera, en principi, per tant, aquestes pròximes hores, o com a mínim són les darreres ja de l'hivern. Veurem com comença la primavera, en principi bastant moguda. Aquí tenim aquesta pertorbació que vos han comentat. Té tendència a circular aquestes pròximes jornades, en vista diumenge migdia cap al nord d'Àfrica. En vista dilluns començarà a desplaçar-se cap a l'est de la Mediterrània i formarà una senyora pertorbació en vista dimarts, bastant profunda, cap al sud d'Itàlia, Tor de Còrsega, Sardenya.
i equip passadís de vent de component nord. Per tant, serà una situació que canviarà bastant sovint aquestes pròximes jornades. Primer tindran component sud, farà pujar la temperatura aquestes pròximes hores, també aquests pròxims dies, hem vist un diumenge més clarament, però a partir de dimarts una altra vegada ballar de temperatura. Definitiva, moviment meteorològic. De moment, aquestes pròximes hores, tranquil·les, demà dissabte, fins i tot amb moltes clarianes cap a Menorca i un progressiu increment dels núvols. Vent de llevant, puja la temperatura, màximes que podrien arribar a fregar els 17, puntualment els 18 graus. Sol i núvols, en el cas de Mallorca, en temperatures mínimes i màximes que tenen tendència a pujar de manera lleugera, demà, entorn de 18-19 graus, ja cap a punts d'interior, i també un dia amb bastantes clarianes. Cap en el migjorn de Mallorca hi podria haver qualque cop moderat en el vent de llevant. Cap a Eivissa i Formentera, també un dia bastant tranquil. Demà de matí hi podria haver restes de núvols, però a mesura que avanci la jornada, qualque estona de sol bastant clara. També tenen tendència a pujar les temperatures màximes que podrien fregar els 18-19 graus cap a l'interior d'Eivissa. En vestir diumenge el temps es complica. Arriben més núvols, aquesta massa de núvols se farà més espessa i no descartarien que arribés a fer qualque plogim, però serien coses molt puntuals i molt esporàdiques. Ara bé, no serà un dia radiant, al contrari. Tendran bastant de núvols i en qualque moment cel tapat. És petita la possibilitat de rissaga, però existeix cap a Menorca. També dia gris en el cas de Mallorca. No se pot descartar que arribi a fer qualque brusca, però vaja, en principi si fa res serien coses molt puntuals. Vent també llevantat, que se reforçaria sobretot cap en el migjorn. I cap a Eivissa i Formentera també un dia un conjunt bastant gris. Aquí pensant que en principi no hi hauria ploure si fa res, seria la nit de dissabte i diumenge. Temperatures que en conjunt arreu de les illes tenen tendència a pujar. Vent de llevant, demà dissabte força 2 a 3, qualque cop de força 4, fins i tot seria xalocat en el cas de Menorca, però la situació marítima no té res a veure amb aquelles jornades passades, va bastant tranquil·la demà. Bé, com començarà la setmana? En principi amb bastant de moviment. Dilluns començarien les precipitacions i s'estendrien de sud cap a nord, començarien per Eivissa i a Formentera, i seria dimarts el dia que aquella pertorbació en principi mos pugui afectar d'una manera més clara. Començaran a davallar les temperatures i en vista dimecres fins i tot encara podrien davallar una mica més sense que acabés de fer un dia radiant, quedarien restes de precipitació, sobretot cap al nord. Però ja ho han dit en començar, vos recomanant seguir dia a dia la previsió del temps perquè aquesta Setmana Santa, com a mínim a l'inici, s'ha d'estar mogut. Ara bé, a partir de dimecres i sobretot dijous, divendres, es veurà que el temps, en principi, sembla més tranquil. Bé, avui per acabar ho farem amb imatges, amb dues imatges espectaculars. Aquesta que se va gravar ahir per un vídeo aficionat des de Paraguai. Fixeu-vos quin tornado, recordem que aquí tenen un clima tropical, per tant, aquesta casta de fenòmens són relativament recurrents i relativament habituals, però que se vegin d'aquesta manera tan clara, tan propera i amb aquest embut que forma tan clarament, no és sempre. I aquestes altres imatges per acabar d'avui, que són d'Itàlia, un lloc bastant més proper, aquestes són les conseqüències d'aquest embossament d'aire fred que ha hagut passejant-se per Europa aquests darrers dies. És una muntanya de 1.500 metres, per tant, d'una altura bastant modesta, però les temperatures assolides varen ser significativament baixes, tantes així que fixeu-vos de quina manera va quedar aquesta creu que decora el cim d'aquesta muntanya. Que ho deixem, bona nit.